Perdó per arribar tard. Jo volia arribar a m'ha fet que no arribava. Disculpeu. Estic una mica fònica. Perdó, està molt... Corre. Corre, ai, mira quanta gent, quanta llum, ai, que bé. Perdó. Han engegat la calefacció, ara. Perdó per arribar tard i també pel retard, perdó. Si em poso al teu lloc, Sí. Hola, bona tarda. Benvinguts a la Convenció Mundial a Caldes de Montbui de Malalties Rares, popularment coneguda com a... La Camamarra, molt més curtet i fàcil de recordar per tothom, oi? On vas a parar, home? Doncs des de la... La Camamarra? Això. Us donem la benvinguda en nom de l'organització d'aquest certamen. Ja sabeu, unes xerrades, ponències i debats intel·lectuals que reuneixen a tots vosaltres. Doctors i doctores de tot el món, gràcies per assistir-hi d'una manera tan seriosa i eficient. Sí, veig allà al fons el representant de la Xina. Benvingut, Ni hao! No és xinès. Ah, no? No, que no és que com que s'ha dormit. Com que té així, com els ulls, com tancats. Et perdoni, faci, té tota l'hora per anar a dormir. Però l'hora, les 8 hores. Escolta'm, que estic a veure, són moltes cares noves, cares que no havia vist i això m'encanta. Que són els doctors de cirurgia estètica facial, que són els que sempre venen. Perdó. Molt guais aquests retocs, Aquests mofletes, aquests llavis... Molt bé, En fi, anem per feina. Soc la doctora Cetamol, de nom Empar. Empar Cetamol. Ah, sí? Que bo, no? Que bo, És un nom normal i corrent, Empar. Ui, molt normal, sí. Empar Acetamol. Empar Acetamol, que és un nom d'un medicament. És un nom antiu. Que no... Perdó, ja paro, Jo sóc el doctor Joan. Molt bé. I de cognom? Hola. Com les pastilles Joanola, Joan, hola. Vale, prou. No parlem més de nosaltres. Ens haurà de disculpar perquè aquest certamen estava previst a començar ara mateix, amb la presència de 3 eminents doctors, però malauradament encara no han arribat. No. Un era el doctor australià, que ha trucat disculpant-se que no tenia la seva dona a casa i havia de fer de cangur dels ferits. A Austràlia, cangur, normal, no? Normalíssim. Normalíssim, fent de cangur. Dels altres 2 ponents que ens han de parlar llargament sobre la hiperglicinèmia no cetòsica, la malaltia que avui ens ocupa, doncs encara no en sabem res. Haureu trobat un globus als vostres seients que és per fer-vos unes proves mèdiques després quan arribin. Guardeu-los fins a aquest moment, No comenceu a inflar-los i a tirar-los per la sala, perquè seria de mala educació, Exacte. I mireu l'hora que és i no sabem què fer, perdoneu. Per sort, el personal sanitari som persones de recursos i d'això, mentre esperem que arribin els ponents per fer-nos les ponències de 4 hores cadascuna d'elles, com sol ser habitual en aquests casos. Amb un descanset de 5 minuts per pixar, que més val tenir un descanset que amb 8 hores de conferència. Doncs d'això, què podríem fer? Espera, que surto de la llum, que m'han dit no surtis de la llum. Ja he sortit. Espera, torno a la llum. Podríem fer unes transfusions de sang. Què dius? Sí, mira, és que no veig res. Mira aquesta senyora d'aquí al principi, amb aquell senyor calvo d'allà, que sembla que no vulgui que sigui calvo, però és calvo, Després, no sé, podríem fer coses guais, coses de metges. Porteu agulles, bisturí, un ganivet de tallar pa, motosserra, No rieu, Que està fònic, que no rieu. Tinc una idea. Tens una idea? Perquè podríem fer passar els doctors i doctores de pediatria de l'Hospital dels Nens Desesperats de Móstoles, perquè ells tant poden assistir un part com cantar una cançó, són molt bons. Què et sembla? Has dit nens desesperats, Desesperats. No sé, em sembla bé, em sembla molt bé, canten meravellosament bé. Que Anem aquí a la llum. Ai, ja els veig. Canten meravellosament bé, que entretinguin el personal ells, Exacte, som-hi. Vinga, i si després d'això no han arribat els metges que ens han de fer les conferències, doncs ja ens farem les transfusions de sang, ens operarem, repartirem morfina, no sé, farem amputacions, les motosserres, No, la sang em mereix No, si a mi també em mareja. Vinga, va, doncs endavant, els doctors